Un altre cop, el temps no ens ha permès anar al Pirineu i tornarem al Montsant. Aquest cop farem un parell de graus i anirem a la Cova Santa i a la Cova de la Bruixa. Efectivament, pujarem pel Grau del Carrasclet, llavors farem una visita a la Cova Santa, després anirem a la Cova de la Bruixa, de baixada anirem seguint tota la cinglera per aquest caminet tan guapo, passarem pel balcó del Priorat i baixarem pel Grau dels Barrots. Així doncs, vinga, som-hi. Hem sortit de la Morera del Montsant, hem anat seguint el camí força ben indicat, a la sortida del poble ja trobem les indicacions per anar als graus, i un cop som gairebé a la base del Grau del Carrasclet, ja comencem a tirar amunt per entremig de pedrots. Aquí tenim la primera instal·lació d'aquest grau. Són una sèrie d'esglaons que et van a portar a dintre una espècie de cova, passes per entremig del forat i tornes a sortir a fora. Aquí hi ha la Montse superant els últims esglaons per ficar-se dintre el forat. I aquí tenim en Josep sortint del forat. El segon tram instal·lat és força més dret i força més llarg. Això ens obliga a posar-nos els arnesos per seguretat. Un cop a dalt la vista és impressionant. Allà al fons tenim el pantà de Siurana i els poblets de la Morera del Montsant, etc. Nosaltres anirem seguint per aquí dalt fins a anar a trobar a Cova Santa. Així doncs hi farem una petita visita. Aquest cop no hem anat sols, per sort, i tenim l'agradable companyia de la Carme i el Salvador i en Josep i la Lourdes. Un cop hem sortit, tornem a passar pel Crist de Sang, que ja hi havíem estat, i tirem el barranc de la Bruixa avall. En el nostre camí cap a la Cova de la Bruixa passarem en aquest punt per sota del Gos, aquesta curiosa pedra que tenim aquí al davant. Sometimes I don't sleep at night, I hear the wind in the morning trees, I wonder how my child will fare. Anar tirant avall passem per diverses baumes o coves en el nostre camí cap a la Cova de la Bruixa. I ja hi som. Un petit saltant d'aigua ens dona la benvinguda a l'entrada de la Cova de la Bruixa. Aquí la tenim. És una bauma d'unes dimensions molt considerables i amb força aigua que circula per ella, una aigua molt neta. En Salvador la vol tastar i diu que està fresca i és ben bona.
storm is gonna come. The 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 storm is gonna come. Ja tornem a ser a dalt, a la Serra Major, i ara anirem a buscar el nostre camí de baixada pel Grau dels Barrots. Anem buscant els lletreros i aquí el tenim a l'inici del camí de baixada. A change is coming, it won't be long. We may have burned the bridge too far. We may have run ourselves too far. When you look into the mirror, friend, what is it that you wanna ask? The thunder has begun. Un cop comencem aquest tram, la vista és molt guapa. Allà al fons veiem la Morera del Montsant. Nosaltres hem d'anar seguint a mitja alçada aquesta cinglera per un camí força estretet i molt, molt penjat. En diversos trams hi ha instal·lat uns cables on poder-te agafar, doncs vas absolutament penjat per aquí. Anem fent camí i allà baix veiem per on t'acabem de passar ara mateix. The thunder has begun. The thunder has begun. The thunder. En aquesta imatge podem veure com va passant el Salvador pel caminet absolutament penjat de la cinglera. Allà al fons podem veure el Grau del Carrasclet per on hem pujat fa unes poques hores. Aquesta és la impressionant vista que hi ha des del balcó del Priorat, un petit balconet que trobem aquí al mig de la cinglera i que ens dona tota aquesta vista. A storm is gonna come. A storm is gonna come. Find a sister, find a brother. A storm is gonna come. Find a haven, find a shelter. A storm is gonna come. Find a port, find a heart. Seguim avançant pel superpenjat camí. En alguns punts fins i tot ens hem de posar de 4 grapes i vigilar de no fotre'ns daltabaix en aquest caminet. Aquí tenim un altre tros on hem d'anar agafats del cable per no caure. Aquest és un dels punts més curiosos d'aquest grau. Aquí hem de passar per aquesta pedra i llavors situar-nos a sota per entrar al Grau dels Barrots, passant per aquesta mica de cova per entrar cap a sota. I ara haurem d'anar seguint aquesta escletxa, anar tirant cap avall. Hi ha un parell de trams d'esglaons, força més curts que els d'aquest matí, però molt encaixonats en aquesta esquerda. I bé, un cop fora, ja només ens queda acabar de baixar fins a la Morera del Montsant. El dia ha estat força bo, malgrat les previsions que ens anunciaven pluja, hem tingut un dia molt guapo.
did I fall asleep and dream that you found